Hola, bona nit. Des del carrer diversos centenars de persones, com des de fa gairebé 20 anys, tornen a dir no al quart cinturó. Des dels despatxos, ajuntaments i partits polítics ultimen les seves al·legacions. Com veuen, el quart cinturó obre avui el redacció Vallès Oriental, però tenim altres notícies que presentem en titulars. 2 milers de persones, segons els convocants, es manifesten a Sabadell contra el quart cinturó. A la manifestació assisteixen Esquerra Republicana i Iniciativa per Catalunya, que asseguren anar als tribunals si no es refà l'estudi informatiu. Gran presència de ciutadans de les Franqueses, entre d'altres municipis a la marxa. S'inauguren les reformes a la plaça de l'Església de Caldes de Montbui. 200 persones assisteixen a l'acte d'inauguració. L'alcalde assegura que l'espai crearà un nou pol comercial i cívic a la Vila Termal. El conseller Ausàs assisteix a l'acte. L'Escola Montbui de Caldes inicia els actes de celebració del 50ennari. Trobada d'alumnes, exalumnes, professors i un llibre formen part del programa d'actes. L'escola assegura que en aquest temps han format estudiants però també persones. 2.000 persones, segons els convocants, s'han manifestat aquest diumenge pels carrers de Sabadell en contra de l'estudi informatiu del quart cinturó. Gairebé 20 anys després de les primeres mobilitzacions en contra de l'orbital, l'oposició al projecte no perd força. Asseguren que si cal durant els tribunals un estudi que consideren insolvent. Com des de l'any 1992, en desenes de mobilitzacions a tot el Vallès, a Sabadell, a Terrassa, a Granollers, a les Franqueses, a la Roca, a Lliçà d'Amunt, aquest diumenge, de nou, centenars de persones han dit no al quart cinturó. Segons la campanya contra el quart cinturó, 2.000 persones s'han manifestat a Sabadell per mostrar el seu rebuig a l'estudi informatiu del Ministeri de Foment. La policia municipal rebaixa la xifra a 800 manifestants. Alguns rebutgen el quart cinturó com a concepte, d'altres la proposta concreta de Foment. Tots, però, han coincidit en que cal preservar el paisatge i tractar-lo amb més cura. A la marxa hi ha assistit també el màxim dirigent d'Iniciativa per Catalunya Verds, Joan Herrera, i el número 2 d'Esquerra Republicana de Catalunya, Joan Ridau. Els dos rebutgen l'actual configuració de la via. I el Vallès és l'exemple paradigmàtic. Al Vallès el que necessitem és més tramvia, més ferrocarril i, en tot cas, infraestructura viària, sí, però infraestructura viària que permeti fer arribar i treure mercaderies dels polígons. Esquerra proposa un nou traçat, resseguint la carretera C-155. Volem resseguir la traça de la C-155 perquè ens sembla que això aproxima aquesta via als nuclis urbans, també als assentaments industrials i és més respectuosa amb el medi ambient. I en segon lloc demanem la titularitat de la Ronda del Vallès, entre altres coses perquè entenem que la planificació del territori i l'urbanisme el coneixem molt més bé des d'aquí que no pas des d'un despatx de nous ministeris al passeig a la Castellana. Els manifestants han sortit de l'estació de tren amb 16 tractors encapçalant la marxa. S'han dirigit cap a l'Ajuntament sabadellenc, on l'artista visual Pep Bou ha elegit el manifest. La manifestació ha comptat amb la presència d'entitats, agricultors i ciutadans del Vallès Oriental i també de l'Occidental. A nivell polític hi han assistit regidors de Caldes de Montbui, Lliçà d'Amunt, Granollers, Santa Eulàlia de Ronçana, Cardedeu, la Garriga i les Franqueses. En aquest cas també s'ha apropat l'únic alcalde de la manifestació, el socialista Esteve Ribalta. Segons la campanya, des de les Franqueses s'han desplaçat 2 autocars i un tercer des de Cardedeu. Tant la campanya com els partits assistents s'han mostrat convençuts que l'actual estudi és insolvent. La campanya assegura que l'administració ha treballat amb inseguretat jurídica. Baixa solvència tècnica perquè és un estudi informatiu que ha estat fet amb unes bases molt febles, menyspreu absolut al territori, com es dibuixa la traça, que acaba demostrant amb el seu estudi de trànsit que aquesta via de pas no és necessària, que en tot cas fan falta altres coses, però això no, i això ho diu el mateix estudi informatiu, i sobretot aquesta manca d'adaptació al marc normatiu. Cal refer-lo i, si no, els tribunals parlaran. Les presses l'han pogut, i les presses el que han fet és que el projecte estigui tan mal tramitat que el recurs, no només nostre, sinó de multitud d'entitats, acabarà prosperant perquè simplement no han respectat el procediment legal i no han respectat l'avaluació d'impacte ambiental. Aquest projecte ha quedat també totalment desfasat, incorpora
un informe d'impacte ambiental que és contrari a la normativa i que respon a necessitats antigues de l'any 2004. Per tant, creiem que la justícia ordinària ens pot donar la raó. Les dues formacions contraposen la proposta de la Ronda del Vallès a la del quart cinturó. La campanya, però, assegura que tampoc se sap amb certesa quina és l'alternativa. No hi ha ningú que sàpiga quina és la veritable alternativa al quart cinturó. La veritable alternativa al quart cinturó passa primer per definir clarament quins són els objectius que volem assolir d'inserció territorial de totes les infraestructures, de totes. I és que, segons la campanya contra el quart cinturó, no hi ha estudis solvents sobre la mobilitat de l'àrea metropolitana. 20 anys després de les primeres mobilitzacions, encara no hi ha consens sobre si cal o no una via per comunicar els dos vallesos i de quines característiques. Centenars de persones del Vallès Oriental també s'han mobilitzat en contra d'aquest estudi informatiu a Sabadell. Veiem alguns testimonis i per què s'oposen a aquesta via. Ja fa molts anys, des dels anys 90, que les franqueses del ple municipal, els consells del poble de Llerona, de Corrodamunt, el Consell de la Pagesia, entitats i associacions veïnals, ens manifestem en contra de que aquest traçat passi per les franqueses, i en concret aquest traçat del Ministeri, que realment, des del punt de vista tècnic, té moltes deficiències i moltes mancances i ens fa molt malbé el territori. Les competències en transport i comunicació són de la Generalitat de Catalunya. La Generalitat de Catalunya té un pla territorial metropolità que dona diferents opcions i que no ha de ser necessàriament aquest traçat perquè considerem que aquest és el més perjudicial de tots. Nosaltres diem no a aquest quart cinturó. Nosaltres no estem en contra del progrés, ho hem dit sempre, però un progrés ben entès. No malmetre més el sector primari i aquest traçat és que és el pitjor dels que es poden haver vist perquè fa malbé tot el sector primari. Estem en contra de que el quart cinturó, tal com està plantejat, destrossi tota una sèrie de planes agrícoles i fèrtils, zones d'horta, de regadiu i que ens afecta molt directament a denominacions d'origen, com és el de la Mongeta del Ganxet, el tema de les granges, que perdran moltes d'elles viabilitat perquè perdran terreny i el tema del pla de dejeccions ramaderes quedarà minvat i això farà que hagin de reduir el bestiar que tenen. I algunes explotacions hauran de desaparèixer per la quantitat d'horta o de regadiu que els hi afecta. Ja hem vist oposició al carrer, veiem ara l'oposició legal i administrativa, i és que aquests dies partits polítics contraris a aquest estudi informatiu, la campanya i també alguns ajuntaments vallesans implicats presenten les seves al·legacions. Esquerra Republicana de Catalunya ha presentat un recurs d'alçada contra l'estudi informatiu de l'Orbital i també presenta al·legacions amb 11 demandes concretes. A destacar que demanen la paralització del projecte i que es canviï la titularitat de la via. Consideren que la carretera té una funció regional i comarcal i no de major abast. Demanem que retirin aquest projecte informatiu fins que, d'acord amb el Pla Territorial Metropolità de Barcelona, no s'incorporin o no s'analitzin els traçats alternatius que en el Pla Territorial Metropolità hi ha, incloent-hi el del corredor 155. I també demanem una altra cosa, que l'Estat desestimi definitivament aquest projecte i que cedeixi la titularitat de les reserves a la Generalitat. Per tant, la competència hauria de ser catalana, com és, per exemple, a la carretera C59, C17 o C35. Segons Esquerra, xoquen dues formes de veure el territori. Una a 600 quilòmetres de distància sobre un mapa des d'un despatx del Ministeri de Foment i una altra des de la realitat de la gent que viu, treballa i es mou, en aquest cas, al Vallès Oriental, i que té molt clara quina ha de ser la competitivitat econòmica del Vallès Oriental, quina ha de ser la preservació dels espais agraris, quina ha de ser la preservació d'una comarca, que només en tenim una, i per tant no podem anar fent provatures. Pel que fa al traçat, Esquerra es manté en la seva proposta, inclosa entre les 4 del Pla Territorial Metropolità. És a dir, millorar la connexió entre Sabadell i Granollers per la carretera C155. Una alternativa, però, que obliga a travessar Gallecs. Esquerra es queixa que no s'ha estudiat aquesta proposta, l'única que passa pel mig de la comarca i la de menys longitud. Tot i així, si es manté l'alternativa actual, demanen modificacions al pas per Lliçà d'Amunt o la Roca, que s'elimini la circunvalació pel nord i l'est de Granollers i que es prenguin mesures d'integració en el paisatge. Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida, ja va fer pública la presentació d'al·legacions fa setmanes.
Assenyalen que l'estudi ha tirat endavant amb mancances per interessos electorals del PSC. A més, amenacen en presentar un contenciós administratiu. Els ajuntaments també van prenent posició sobre l'estudi informatiu del quart cinturó a part de l'Ajuntament de les Franqueses, que demana la transferència de la via a la Generalitat per unanimitat. També ha aprovat les al·legacions l'Ajuntament de Caldes de Montbui. Les al·legacions s'organitzen en 3 blocs: qüestions formals, sobre la traça en general i sobre la traça que creua el municipi. Pel que fa a la primera, es demana reiniciar l'avaluació ambiental i també incrementar les mesures per mitigar el seu impacte. Sobta també la manca de mesures correctores de l'impacte ambiental en tot el traçat. A la proposta hi ha una presència de grans terraplenats i desmunts que representen un greu impacte visual i de trencament del territori. Tal com està plantejada, aquesta infraestructura és una greu ferida en el territori, no només a la part que afecta el nostre terme municipal, sinó també en altres parts, i en alguns municipis representa la divisió pràcticament per la meitat del municipi. En quant al traçat, demanen recuperar la solució del fals túnel en la zona del restaurant Bosgran, minimitzar la barrera visual, respectar el traçat antic de la Riera de Caldes, buscar una nova solució a la rotonda de la C59 i garantir la continuïtat del camí actual entre les urbanitzacions de Can Valls a Caldes i Can Falguera a Palau-solità i Plegamans. Creiem que una infraestructura com la que proposa aquest estudi informatiu ha d'aprofitar al màxim possible els corredors viaris ja existents i no obrir-ne de nous en la mesura del possible per terrenys agroforestals relativament ben conservats en una zona del territori com la nostra que ha patit molt des del punt de vista de la pressió urbanística i industrial. Les al·legacions de Caldes s'han aprovat per unanimitat, tot i que el Partit dels Socialistes de Catalunya, Convergència i Unió i el Partit Popular estan a favor d'aquesta via. La consellera de Treball, Mar Serna, ha estat aquest divendres a Granollers per presentar els resultats dels plans extraordinaris d'ocupació local. Segons dades de Treball, s'han contractat 700 persones a tota la comarca. La consellera de Treball, Mar Serna, ha presentat els resultats dels plans extraordinaris d'ocupació local. 700 persones contractades per 132 projectes amb un valor de 4,8 milions. Uns programes que combinen formació i treball i que s'emmarquen exclusivament en sectors emergents o tradicionals que generen ocupació, com els àmbits de les energies renovables, la rehabilitació d'edificis públics i tecnologies de la informació i la comunicació. I preparar-los pel futur, com els deia abans, hi ha sectors que generaran ocupació necessàriament, que són el de les energies renovables i l'eficiència i estalvi energètic. Això ha comportat una inversió de gairebé 5 milions d'euros a la comarca, extraordinaris, que s'han de sumar a tota la inversió que hem tingut en formació, en l'orientació i en les cases d'ofici. Estem parlant que del 2009 al 2010 un increment que estarà proper al 50% de la inversió que es va fer. Però també és necessari l'esforç de la persona que està en atur. Per això aquest canvi de que les polítiques d'ocupació comportin també un esforç compartit. Les administracions ens esforcem perquè pensem que ha de ser la nostra prioritat, però a la vegada les persones que estan en atur s'han d'esforçar per si mateixes, han d'invertir per si mateixes, formant-se, perquè aquesta és la garantia d'una millora de la seva ocupabilitat, en definitiva, d'una millora de les oportunitats de trobar una feina.